És dilluns 18 de gener, en breu ampliem aquests titulars de l'Hospitalet al dia, on també tindrem temps per parlar de la Biblioteca La Bòbila, perquè ha acabat l'any 2009 amb un bon balanç, i és que han fet 1.700 nous carnets i s'han deixat prestats més de 82.000 documents. Comencem. La Biblioteca La Bòbila tanca l'any 2009 amb un bon balanç. La Bòbila ha registrat 1.700 nous carnets d'usuari aquest any i aquesta no és l'única xifra que puja. Més de 150.000 persones han passat per la biblioteca i s'han deixat en préstec més de 82.000 documents. Respecte a l'any passat pugen pràcticament tots els valors. Potser la dada més espectacular és la pujada d'11.000 usuaris més a la biblioteca, que tenint en compte que hem estat gairebé 5 mesos sense metro, penso que és quasi una heroïcitat. Sí, cada semana me llevo un libro. Bueno, por mi trabajo, yo trabajo de noche. De todo un poco, leo mucho, porque tengo insomnio y entonces aprovecho para leer por la noche. I dels llibres a internet, perquè enguany gairebé 18.000 usuaris han fet ús d'aquests ordinadors, però també des de casa. Els serveis virtuals que ofereix la biblioteca, com el blog de la Bòbila o el club de lectura de novel·la negra, cada cop tenen més èxit. El món està canviant molt de pressa i les biblioteques s'han de posicionar al món virtual, i nosaltres tenim una sèrie de serveis que es van afiançant i van pujant de consulta any enrere any, i creiem que és important. Cuando tengo disponible el tiempo y suelo venir a buscar faena, a enviar currículums a las empresas, a ver algún vídeo importante, alguna noticia de mi país. Usuaris de tota l'àrea metropolitana s'apropen fins a la Bòbila per trobar el millor de la novel·la negra. Enguany, el llibre més demanat pels usuaris, El baile ha terminado, l'última novel·la guanyadora del Premi Internacional L.A. Confidencial.